Bona nit. Imatges de la plaça de Sant Jaume de Barcelona on centenars d'indignats s'han concentrat aquest vespre davant del Palau de la Generalitat. Provenien del Parc de la Ciutadella, però han decidit abandonar-lo i traslladar les seves reivindicacions en aquest punt. Ara mateix, però, la plaça ja està buida i aquests indignats es dirigeixen fins Arc de Triomf, on volen llegir un manifest. Hola, bona tarda. Comencem aquesta nova edició del 324 molt pendents de tot el que passa avui al Parlament, tant a dins com a fora. Acaba de finalitzar la sessió del debat dels pressupostos, per tant, arriba ara una mica, podríem dir, un moment clau. Recordem que, a banda de les persones que ara vèiem, que han anat fins a la plaça de Sant Jaume, hi ha un grup d'indignats que han preferit quedar-se al Parc de la Ciutadella a l'espera de la sortida dels diputats i tornar-los a mostrar el seu descontentament. Tenim punts de directe a les 4 portes del recinte del Parc de la Ciutadella, així que comencem per Lluís Companys. Allà hi ha el nostre company Manel Elias. Hola, bona tarda. Doncs aquest és l'aspecte que té ara mateix la porta del Parc de la Ciutadella que dona aquí Arc de Triomf. Fins a primera hora de la tarda ha estat completament bloquejada, hi havia tot de tanques, cadenes, que els mateixos agents, els mateixos Mossos que veuen ara mateix en imatge, són ells mateixos qui han enretirat d'obstacles tota aquesta zona, han arribat a serrar fins i tot alguna cadena, i en aquesta formació que veuen hi ha una 50ena de Mossos d'Esquadra. Doncs des de primera hora de la tarda que la situació es manté així. Van fent relleus, però fa moltes hores que estan amb aquesta mateixa posició. La via on ens trobem nosaltres ara, fins fa pocs minuts, estava plena de centenars de persones que estaven just davant d'aquesta filera, d'aquesta formació de Mossos d'Esquadra. Han fet una sèrie de significacions des de Valls, fins i tot han simulat una càrrega policial, i d'aquí s'han traslladat a pocs metres, ho veuran de seguida, on estan fent ara mateix una assemblea. Han llegit primer un comunicat denunciant l'actuació policial que hi ha hagut aquest matí, també desmarcant-se de les poques persones, deien, que han tingut un comportament violent. Ells sempre s'han caracteritzat per vies pacífiques i ara segurament estan decidint si també ells s'afegeixen a la concentració que hi ha ara mateix a plaça de Sant Jaume. Aquests són els centenars de persones que a primera hora de la tarda estaven concentrats al final d'aquest carrer, després han anat fins a Estació de França, s'han desplaçat aquí i hi ha hagut una mena de decisió. Una bona part de les persones que estaven amb ells han decidit anar a plaça de Sant Jaume. Aquí han acordat que no, a l'espera de si finalment sortien per aquesta porta els parlamentaris, els diputats, i ara estan pensant-se si afegir-se a la concentració que hi ha ara mateix a plaça de Sant Jaume. Doncs moltes gràcies, Manel Elias. Estarem molt pendents del que passa a aquestes 4 portes del Parc de la Ciutadella, a veure si és per aquesta per on surten els diputats, però continuem a l'exterior i ens traslladem fins a una altra porta d'aquest Parc de la Ciutadella, la que hi ha a Marquès de l'Argentera, ja que aquí també hi ha un fort dispositiu policial desplegat i les portes, recordem, s'han obert a mitja tarda, ho veiem fa una estona. Podria ser també l'indret per on surtin els diputats, així que anem a comprovar-ho. Francesc Sánchez, hola, bona tarda. Veig darrere teu, aquí sí que hi ha també un grup d'indignats. Sabem alguna cosa? Bona tarda. Doncs ja veu, la situació continua de la mateixa manera, tal com s'ha pogut veure a partir de 7:15 de la tarda, quan hi ha hagut aquesta presència dels Mossos d'Esquadra, de la brigada mòbil, fins a aquest punt. El que han fet és obrir les portes en aquell moment. Ara fa una estona la brigada municipal de l'Ajuntament el que feia era acabar de retirar una mena d'objecte que hi havia a la part del mig, també, i per tant semblaria que la sortida dels diputats per aquesta porta podria ser imminent. Naturalment és una situació calcada en aquesta porta que a la de l'altra banda, la que dona a l'Arc de Triomf, per tant podrien sortir per alguna de les dues o fins i tot per les dues mateixes. Durant la tarda, què ha passat aquí? Doncs d'una banda s'han fet assemblees, justament aquí al davant,
quan el que feien era, sobretot, decidir què es feia a partir d'aquell moment. S'ha dividit el grup en dos, una part ha anat fins a la plaça Sant Jaume per fer una seguda pacífica i l'altra part, una part molt nombrosa, ha anat fins la porta que dona a l'Arc de Triomf. El cas és que aquí han quedat pràcticament 30 o 40 persones i al cap de pocs minuts és quan hi ha hagut els Mossos d'Esquadra que han vingut amb la brigada mòbil, el que han fet és netejar la porta, obrir la porta. Per tant, estem a l'espera del que pugui passar els pròxims minuts. Efectivament, Francesc Sánchez, estem a l'espera. Tornarem, en cas que sigui aquesta la porta per on surtin els diputats, i continuem a l'exterior i ens dirigim ara cap a un altre punt, al carrer Pujades amb Wellington, per veure què és el que està passant allà. Fins allà s'hi ha desplaçat la nostra companya Fàtima Llambric. Sembla darrere teu, pel que veig, Fàtima, bona tarda. Doncs més tranquil·litat. Ara, però, algunes furgonetes dels Mossos d'Esquadra s'estan acostant. Sí, mira, són furgonetes de la Brimo. De fet, fa uns minuts que s'han posicionat just aquí al carrer Pujades, a la porta que hi ha d'entrada al Parc de la Ciutadella. S'han posicionat 5 furgons de la Brimo, de la Brigada Mòbil, i just en aquests moments n'arriben, creiem que són uns 5 furgons més. No sabem encara si es quedaran aquí o si continuaran al carrer Pujades fins a arribar a Lluís Companys, on hi ha una altra entrada. De fet, durant una hora i mitja esta tarda han estat només un cordó policial a l'entrada al Parc de la Ciutadella. Hem vist que fa una mitja hora han entrat 6 cotxes oficials i esta serà, esperem, una de les portes on sortiran els parlamentaris, i per això este posicionament de brigades mòbils. De fet, hem vist que han entrat dins el Parc de la Ciutadella, i aquí tenim una posició de 5 brigades que estan a l'espera. S'estaven esperant, de fet, esta tarda al carrer Pujades, passat al carrer Wellington. Aquí els indignats de moment hi han marxat fa gairebé 2 hores, que han pres la decisió de marxar d'aquí. S'han estat, mentre hi havia els brigades mòbils aquí, s'han estat uns minuts posicionats, però després han decidit marxar. Doncs moltíssimes gràcies, Fàtima Llambric. També estem molt pendents, mantenim les connexions obertes per veure el que passa en els pròxims minuts i acabem amb el quart punt de connexió imprescindible, que és el carrer Wellington de Barcelona, a la Porta del Zoo, on hi ha un altre dels accessos del Parc de la Ciutadella. Ha sigut un punt calent durant moltes hores, però sembla que ara ja està més buit. De fet, ara veig darrere teu Laia Mestre força buit, sembla. Així, la primera imatge. Hola, doncs em diuen que en aquests moments semblaria que ja estan sortint alguns dels diputats per aquesta porta del carrer de l'accés al Zoo, que és, podem veure que és el Joan Laporta, que surt en aquests moments caminant a peu aquí. Com dèiem, és una de les portes d'accés que ha estat oberta al llarg de tota la tarda, que s'ha mantingut oberta i que ja fa una estona que no hi havia cap dels indignats que ja havien marxat d'aquí. Veiem ara com l'estan entrevistant diversos mitjans de comunicació. A l'espera, no sabem si sortiran tots els diputats per aquesta porta o no. Estem a l'espera de veure què és el que passa. Doncs moltes gràcies, Laia Mestre. A l'espera tenim aquest punt de connexió obert per si continuen sortint per aquesta porta del Zoo de Barcelona els diputats, o sigui que hi tornarem en uns minuts, però mentrestant també el que podem fer és recordar el que ha passat tot aquest matí. Per això aquesta tensió, aquest moment en què havien de sortir els diputats. Recordem, veiem aquelles imatges d'aquest matí en què diputats catalans han sigut agredits a l'entrada del Parc de la Ciutadella, assetjats per centenars de persones que volien